sempre, com sempre, però hi ha una mica natural. Hi ha, hi ha, sí. No, que va, que n'hi ha. Pai, pai, pai. No, no, aquesta instal·lació ja té uns quants anys i estava pensada com a centre d'exposicions i com que aquí a la Riba és tradicional pujar escales perquè es va deixar a dalt de tot perquè s'han de pujar escales sense ascensor. Bueno, en el moment que es va fer això no hi havia alternatives. Bé, bueno, avui fem una xerrada que està fent Esquerra Republicana per bastants monumentals del municipi d'un pot de Catalunya sobre parlar de la República. Avui ha tocat aquí a la Riba, hi ha un canvi imprevist que havia de venir en Jordi Salvador i ha causat baixa problemes personals, però tenim un substitut que ja ha vingut uniformat amb el color vermell, no sé si del conjunt, però ningú ha dit res, que és el Ferran Civit, que és diputat del Parlament de Catalunya. Pensava que només teníem una visió des dels que estan treballant a Madrid i donant la cara a Madrid, que això ja és més difícil, però també en tindrem una visió d'aquí de Barcelona. Ja estem... Jo, mireu, he sortit fora del país perquè el senyor president digui el dia de data i la pregunta. I sense WhatsApp, però al final me va arribar i va esperar de Catalunya perquè el president se decideix. Ja sabem on hem d'anar a parar, tothom està molt nerviós i hauríem de treballar. Els que estem aquí vindria a ser els mateixos, ens falten uns quants, però som els que anem a l'autocar per les majors de la setmana. Sí, sí, i des de fa uns quants anys que ja hi anem tots. Pràcticament ens falta els gegants, que ens acompanyen. Ells no fallen, doncs, però bàsicament, bueno, estem en un poble de dretes. Digue-ho per a franquista. No, home, no, tampoc per això. Home, si tenim el cardenal Gomar que fa això que ha de fer... La cosa està que aquí a la Riba tradicionalment ser un poble treballador ha guanyat sempre un partit de dretes, que cosa que no s'ha entès mai, ni una cosa que potser a vegades diu són les municipals, però en general l'única vegada que ens hi vam apropar, Esquerra Republicana s'hi va apropar les últimes eleccions, no barrejats amb Junts pel Sí, sinó amb les anteriors, potser eren europees, potser hauria de ser, no? Però va quedar justet, invertir la tendència. Sí, però invertir la tendència, anem pujant a poc a poc, però no hi ha manera. Abans deien que jo m'havia presentat per una llista independent i deien que si jo recollia els vots dels altres que no eren ni de Convergència ni del PP, això vol dir que recollíem Aliança, d'allò, Força Nueva, el Partit Animalista, la teoria no és la mateixa, no? Per tant, vull dir que les coses són com són, però bé, anem al que anem. La Laura Castel, que ella és senadora a Madrid, el que no sé les comissions, perquè si no ho explicarà ella. Hola, bona tarda, passa. El Josep Rufà. Quan és que llit el teu biografia estava de regidor A? La 85, 91-95, 21 anys tenia. Estupendo. En 91-95, perquè vaig començar el 91-96. Doncs ell, ara ja no hi ets per sobre la circuita, però també és senador a Madrid. Som companys, eh? Sí. De grup. I el Ferran, doncs, ens ve... de la banda de l'Espluga. Clar, dient-se Civit, que aquí en tenim uns quants Civit que ve de l'Espluga i per tant no ens és un cognom desconegut. I ella està de diputat a Barcelona. I venim a parlar de... Bueno, venen a explicar-nos de la república que volem construir entre tots i, bueno, com que ells tenen més experiència, alguns més en temes europeus de com ens veuen des d'Europa, algun altre... amb altres temes, suposo que ells ens faran 5 cèntims del que ens espera i el que hem de fer o pel que ens hem de preparar. Començo jo. Jo soc Josep Rufà, fill de la Secuita, fill de pagesos, i ara estic casat a la Seu del Camp des de fa quasi... aquest octubre farà 20 anys, vull dir que ja soc quasi més del Baix Camp que del Tarragonès. Jo repeteixo legislatura, perquè la curta aquesta acabada durarà 6 mesos,
vaig tenir la sort de sortir senador i agrair a la gent que ens va votar, a mi a l'Ubà i a la Laura també, l'únic que ells no van sortir, però va sortir a la repetició de les eleccions. I bé, vam passar d'un grup d'una persona que teníem, però a més teníem una senadora, que era l'Esther Capella, que actualment és diputada al Congrés, vam passar 8 senadors, més 2 del Parlament de designació, vam poder fer un grup, i després doncs, clar, això ens donava un pes i una visualització serà molt important. Això ens va ajudar que al repetir les eleccions, doncs a Tarragona passéssim de 2 senadors a 3, a Girona de 2 a 3, a Lleida vam passar d'1 a 3 i a Barcelona vam mantindre el senador que teníem perquè és molt difícil, perquè a Barcelona Podemos va votar molt, molt bé la seva gent i va votar també els seus senadors. Jo estic a les comissions de treball i seguretat social, estic a la comissió de... l'única comissió que hi ha als dos parlaments, com els comptes generals que diuen ells, que és la d'afers iberoamericans, perquè Espanya pensa que és la mare de tots aquells països, i no, la metròpoli que ara vol localitzar, els vol centralitzar i els vol fer de guia espiritual, però bueno, allà estic jo. I després també estic amb una camarada força, que és l'homòloga del nostre síndic de Greuges, hi ha una comissió que és la del Defensor del Pueblo. Per sort, doncs, jo estic a la vegada, és una comissió que és mixta entre el Congrés i el Senat, vull dir que hi ha diputats i hi ha senadors de les dues cambres, jo estic a la mesa d'aquella comissió com a secretari segon, i és una de les meses més plurals que hi ha, perquè el president és del PNB, el segon és del PP, després hi ha gent del PSOE, i estic jo, vull dir que les comissions mixtes s'han pogut repartir perquè, si vosaltres sabeu, al Congrés no hi ha majoria absoluta del PP i al Senat sí. Llavors, quan se fan comissions mixtes, doncs podem jugar amb això. Això ens aporta dues coses, una visualització de la nostra penya i de la nostra política i també doncs, que el PP no tingui l'ordre d'organitzar aquesta comissió. Amb les altres comissions del Senat, a les que està la Laura, doncs ella s'ho explicarà, doncs són comissions de dos colors, que només estan representats a la mesa el partit del PP, perquè és la majoria, i el Partit Socialista, que és el segon grup, i entre ells ho reparteixen tot. Excepte una comissió, que és la de pressupostos, que té una persona del PSC, que és el president Montilla, que està allà de senador, els altres totes les presideixen el PP, tots els vicepresidents són del PP, per tant tot costa molt més, i són molt difícils de treballar amb el que havies dit el Jordi Salvador, que amb el Congrés, que el Congrés el no tindrà majoria, el PP a les meses, però són més hàbils i els partits es tiren a l'hora de presentar esmenes i presentar resolucions. Jo ho deixo aquí, si voleu us passo a la Laura, que es presenta una mica ella d'on ve i cap on va. Jo sóc Laura Castell, vaig néixer a Lleida, per això tinc aquest accent així tan occidental, però ja fa, no sé, he sortit senadora aquesta segona vegada, perquè la primera va sortir quan hi havia encara el reduf de Junts pel Sí, doncs la gent va fer bastant vot creuat i llavors feien la creueta els dos primers nombres que eren els dos d'Esquerra i el tercer, en lloc de ser el meu, doncs votaven a l'alcalde de Reus i l'alcalde de Reus va sortir la primera vegada. I aquest cop no, aquest cop a mi em van donar com a més de 5.500 i escaig vots més i diguéssim que vaig sortir. Estic a les comissions constitucional, com a portaveu a la Comissió Constitucional, que de fet de moment no he fet pas gaire cosa. Estic de portaveu a la Comissió de Foment, que aquesta és potser una de les més pes i que em dona molta feina perquè, com sabeu, les infraestructures de Catalunya fan pena. I com us ha dit ell, clar, degut a les majories que hi ha a la cambra del Senat, perquè una de les nostres iniciatives tiri endavant, doncs moltes vegades hem de transaccionar les nostres mocions, com per exemple vam aconseguir amb una de l'A7 que passa per Tarragona i vam aconseguir que una de les mocions nostres poguéssim portar-la a terme. Llavors, un altre, soc també portaveu de la Comissió Mixta de la Unió Europea, que són aquestes comissions que parlava ell, que són Congrés-Senat, que aquí també, per exemple, en el cas de la presidència és del PSOE, i llavors hi ha diferents grups perquè hi ha més pluralitat, i llavors aquesta sí que em permet fer bastanta política internacional. Què vol dir això, per exemple? Doncs tenim en marxa una ponència per l'estudi de les conseqüències del Brexit i aquí, per exemple, han anat passant personalitats
de la Unió Europea, que et donen l'oportunitat de tu, com a Esquerra Republicana, doncs fer llançar denúncies i explicar coses que a ells no els hi arriba, perquè el que els hi arriba a ells és normalment la visió del govern espanyol, que és una, i que no és la que, la que realment està passant. Dins d'aquesta comissió mixta, a part de la ponència aquesta del Brexit, també hi ha delegacions a dins de les organitzacions internacionals a la part parlamentària. Per exemple, hi ha el Consell d'Europa, que nosaltres no hi som, però hi ha altres com el PNB, evidentment el PP i el PSOE sempre hi són, i Ciutadans segurament també, i llavors els altres us van tornant. I a la que sí que estem per primer cop, i està, i ha sigut molt interessant, ha sigut l'OSCE, que és l'Organització per la Seguretat i la Cooperació a Europa, que hi estan representats 57 països, començant per als Estats Units fins a Rússia, Ucrània i altres, no? Per tant, a part de la frontera. I amb aquestes reunions que van tenir lloc, doncs clar, diguéssim, som parlamentaris de diferents parlaments, i llavors jo estic, clar, lògicament dins de la delegació espanyola, la bandereta espanyola allà, però tenim l'oportunitat de parlar, encara que siguin microintervencions de 3 minuts o un minut i mig, depenent del temps que ens doni, perquè també de cada debat te demanes inscriure per parlar. Llavors, per exemple, si hi ha 30 persones que volen parlar, doncs ells diran, en un minut us heu d'explicar, en un minut has de compactar el missatge. I això és el que hem fet, i bueno, doncs, ja bueno, va sortir molt per les xarxes una de les meves intervencions, denunciant la judicialització del procés de Catalunya, de la manca de, diguéssim, de separació de poders i tal. I això pues, ha tingut bastanta repercussió perquè la gent no està acostumada a tindre aquesta visió, diguéssim, plural dins de la delegació espanyola, perquè tenien sempre una visió, diguéssim, unifocal. I això, pues, per exemple, ara aquesta setmana que ve doncs, aniré a Albània a fer d'observador electoral dins d'aquestes funcions que té l'OSCE, de fer observador electoral a altres processos arreu del món que vulguin tenir observació electoral. Llavors, una de les coses és fer contactes amb altres parlamentaris, mirar com està el tema, també és el terreny i convidar-los. Convidar-los a que vinguin a fer trobades amb el govern i l'oposició de diferents grups polítics i ells també diferents grups polítics perquè coneguin de primera mà què és el que està passant a Catalunya. I això crea doncs, certes complicitats i anem teixint xarxa. I això doncs, ho vaig fer a Malta, a la COSAC, que és una altra organització dins de la Unió Europea de parlamentaris que tenen comissions sobre la Unió Europea i et permet doncs, això, anar fent petites gotes malaies, no? D'anar llançant el missatge i anar fent, diguéssim, combat una mica la diplomàcia que té Espanya, que és molt forta i que està treballant molt i de manera molt bruta, per, diguéssim, intentar donar una visió que no s'adiu amb la realitat. I bueno, doncs això una mica és el que ens dediquem, a part de la Comissió de Foment, que us he explicat que té bastantes, diguéssim, el corredor mediterrani, ports, xarxes viàries, rodalies, i amb això estem, en fi, a tope, perquè, bueno, és un, diguéssim, que el nivell del que partim és molt baix, i per tant, doncs això. Ja llavors passo a la visió catalana. Bones tardes, veieu comentats, no sóc el Jordi Salvadó, sóc el Ferran Civit, no vinc de Tarragona, vinc dels col·legues d'en Cuí, i que he de dir doncs, que avui aquí, jo no sé si aquest aire que va fer la nit, perquè si no vindré a dormir aquí, per aquestes nits, són horroroses, aquí aquest aire que s'ha és fantàstic. Aquí abans ho comentàvem a l'hora, aquí baix a la plaça, aquest és el d'aquests típics pobles que molt sovint la gent hi passa, i el veu de la refiló, quan va per la carretera, però no hi ve. Jo m'agrada molt aquest poble perquè, en certa manera, és la metàfora d'aquest procés, perquè fins ara, aquests 300 anys, que ha estat una mica un infern, i ha estat molt dur, i hem hagut alts i baixos, però estem en una fase, doncs, que aquí, com els carrers de la riba, mica a mica anem pujant per arribar al cim. Vosaltres, com que ja porteu molts anys vivint aquí, teniu uns bessons ben preparats, ja esteu acostumats a pujar, però al país li costa. El país no està acostumat a fer això. I ara portem tota una sèrie de temps, sobretot arran de les mobilitzacions de la Diada de l'Assemblea, bueno, que abans ho he comentat i si això ho vol tocar, bueno, jo era el conjuntament amb Ingas i Termes el que muntem les diades, i després d'això ens vaig acabar a la llista de Junts pel Sí. Doncs, gràcies a això, aquest procés ha començat a fer el costa amunt. El costa amunt no perquè sigui difícil, que ho és, sinó simplement perquè anem amb un cim. I aquest cim l'hem de fer
tots plegats, aquest sí hem de fer no només els que estem al Parlament de Catalunya, que ara mateix és a les teves competències d'una diputació gran, però sense els seus recursos econòmics, és, per desgràcia, el poder, el que es diu poder, són aquesta parella d'aquí, el Jordi Salvador, els que ho veuen, perquè tu estàs allà al Parlament de Catalunya i ara mateix la immensa majoria de les potestats, de les competències, tenen ells. Bueno, perdó, ho veuen com ho tenen els altres. Es veien passar. Ho veien passar, sí. Es veuen passar, hi van pel PP, socialistes i ciutadans, fan i desfan. Ara aquí a Catalunya estem en una fase que podríem dir que ja estem aquí a l'alçada de la Gomà Camps, no? Ja he parlat d'un nom bastant famós, que per cert hi ha el cardenal Gomà, però també hi ha la tradició Gomà, per compensar una miqueta, que seria l'altre. És que t'he vist, tinc la cara, no sé, ets la mare, potser? Sí, sí. Que sóc la mare. Per salvar-ho, feminització, democràcia, passatge a la republicana, vull dir, hi ha tot el contrast, que sabeu que està tributada i que ara està a govern, i no hi diria que encara no sigui professor a la facultat. No, no, no. Doncs mica a mica això ho anem compensant. Jo crec que estem a aquesta alçada, ara ens falta una miqueta més. I això què vol dir? Aquí estem guanyant alçada, i on hem d'arribar? Doncs hem d'arribar a la Farena, hem de remuntar tot el riu Urgent i hem d'arribar a la Farena. Arribem a la Farena, anirem a dir al restaurant de l'alcalde de Mont-ral, que té un restaurant allà, i ho celebrarem. I ara, doncs què hem fet? Del 2012 fins ara hem arribat a Gomà Camps. I ara comença el més divertit, que és el tema del referèndum. Que sabeu doncs, que ara fa aproximadament de 8 en 8 de la setmana passada doncs, es va donar oficialment la data i la pregunta, i ara es veurà que després de tantes mobilitzacions, després de fins i tot haver fet un assaig de referèndum, com va ser el 9 de novembre de 2014, doncs ara va veure. I ara va en sèrio. I ara les urnes es posaran a tots i cada un dels municipis. Governi qui governi, a quin municipi. Governi qui governi. I els posarà el govern. Això no serà fent voluntaris. Que això no vol dir que, estem, que no necessitem la col·laboració de tothom. Perquè això és imprescindible, és un projecte coral. Necessitem tothom. Però a la diferència del 9N, aquest procés el liderarà el govern. Perquè unes urnes les ha de posar el govern. No, no, a l'època del voluntarisme s'ha acabat. Ara és l'hora de la veritat. I potser encara haureu de continuar fent una altra autobús a Barcelona el 11 de setembre enguany, segurament, però potser se'n necessitarà un altre més. Perquè com a catalans, com a govern, com a grups parlamentaris, que, els que estan a Madrid, els que estem a Barcelona, els que, estem a les els que estan a les diputacions, els que estan al Parlament, nosaltres ho donarem tot fins al final. Perquè des de Catalunya nosaltres oferirem totes les opcions democràtiques possibles perquè el poble s'expressi. Ara bé, l'estat espanyol farà servir totes les opcions, democràtiques o no, per evitar que nosaltres ens expressem. I per això és molt important doncs, que la feina que estan fent ells dos, conjuntament amb altres diputats, amb altres senadors, ja també Jordi Martí, no podem fer coses d'exteriors al Senat, que busquem complicitats. Penseu que com a país, ningú, a excepció d'algú que se li escapi, que algun país ja ho ha fet, però ja ràpidament tocat el costó, doncs ningú dirà que no reconeixerà. Ningú. Per tant, no esperem que, no, és que si tu té aquest, l'altre, no, ho direu vos a mi. No, ningú dirà res fins al dia 1. I ho diran després del dia 1, de que haguem posat les urnes, de que haguem votat majoritàriament i que haguem obtingut clarament també una opció guanyadora. I aquesta opció espero que lògicament sigui el sí. A partir d'aleshores tothom es posicionarà. Perquè penseu que a les repúbliques bàltiques, a països com Eslovènia o Croàcia, tots i cada un dels països europeus, tots i cada un dels països europeus, van dir que no, fins que no van proclamar la independència. Van dir que no. I aquests països, curiosament, doncs ara, per exemple, la presidència de la Unió Europea, la tindrà un d'aquests països que es va independitzar doncs, a principis dels 90. Presidirà la Unió Europea. Sí. Us recordeu que quedarem fora de la Unió Europea, quedarem per l'espai i quedarem per l'espai exterior per tota la vida, els segles dels segles a més, doncs això no passarà. Hi haurà un moment que, lògicament, si nosaltres tenim força com a diputats i senadors que estem ara desenvolupant aquesta tasca, els que esteu als ajuntaments, independentment del context polític,
perquè m'arriba, veu explicar el context aquest, però segur que hi ha municipis que estan pitjor, eh? Perquè l'arriba es posarà dos urnes, i l'arriba votareu. Però si baixem Francolí avall, ja sabeu que Francolí avall tenim una sèrie de municipis que no tenen gaire predisposició a posar les urnes. I hem de fer que la ciutadania d'aquest municipi vol posar les urnes. Començant per Tarragona, continuant per Salou, continuant per la Canonja, continuant per Constantí, i potser alguns altres més. O fins i tot, doncs Altafulla. Qualsevol cable és el diputat d'en Comú Podem per Tarragona. O sigui que allò que és que estan a fort del referèndum, doncs ara, lògicament, ho hem de demostrar que estan a fort del referèndum. Nosaltres volem arribar allà dalt. Volem arribar a una república. I per què volem arribar a una república? Per què volem arribar a Farena? En lloc d'anar a Ítaca, nosaltres volem anar a Farena. Doncs per què? Perquè, tenim tot el dret. I això és el més important, perquè és un dret universal, el dret d'autodeterminació, no és només allò per les cubanes que alguns diuen. Això és un dret universal. La reina Isabel II, per exemple, que ara fem 91 anys, aquesta senyora, amb els seus 91 anys d'història, ha vist 135 independències. 135 independències, això vol dir que amb els seus 91 anys d'història, d'aquests 135, des d'aquella governa, tranquil·lament, 80-90 ambaixadors, com no s'ho pensava, l'han vingut a saludar i presentar-li el seu respecte. Moltes antigues colònies de la Commonwealth, doncs clar, si aquesta senyora no s'ho pensava i li hem vingut, doncs potser Felip VI algun dia algun ambaixador o una ambaixadora catalana properament li anirà a presentar el seu respecte. Tenim tot el dret. Però dos, tenim el deure. De què? El deure de fer una ciutat millor i més justa. Fins ara s'ha vist que sota l'estat espanyol som ciutadans de segona. No tenim els mateixos drets pel fet de viure en aquest territori que els ciutadans de l'estat espanyol. Tenim una situació a l'estat espanyol que és una còpia barata d'administració de l'administració francesa. Una còpia barata i que funciona malament. Tenim una situació en la qual tota una sèrie d'empreses de l'IBEX 35, oligopolis energètics, constructors, el que sigui, i bancaris, lògicament, fan i desfan tal com volen. No sé si heu vist avui les notícies del rescat bancari, no sé si les heu vist. 60.000 milions d'euros. Així. Perduts, eh? O sigui, per això, vull dir, és com si ara agaféssim, aboquéssim aquests camions que us passen aquí tot el dia, carregat de bitllets, de 500, eh? Perquè si no, no fa gràcia els bitllets de 500. I ho aboquéssim al riu. Saps què? Pim-pam? Va. 60.000 milions d'euros, què és? 60.000 milions d'euros volem el pressupost de la Generalitat. Les dues vegades el pressupost de la Generalitat. 60.000 milions d'euros. Amb aquestes coses, doncs nosaltres volem una altra opció. Primer, volem deixar de donar sempre les culpes a Madrid. I dos, ser nosaltres els responsables dels nostres èxits i dels nostres fracassos. Que tindrem fracassos? Moltíssims. Però ja no tindrem, la responsabilitat ni l'excusa barata i fàcil de dir, Madrid, que en el 99% dels casos és certa, però per l'altra, la part positiva és que com a mínim nosaltres, i els catalans, no som ni millors ni pitjors, som igual de rucs i de lletjos que tots els dits que estan a Madrid, que són igual de rucs i de lletjos que no allà. L'única diferència és que tenim més voluntat democràtica i l'altra cosa és que tenim més voluntat de millorar. A molts ja els hi estaveixi, o sigui, tenen un partit amb desenes de casos de corrupció i continua sent el partit més votat de l'estat espanyol. I aquí a Catalunya, com sabeu, darrere del PP, que és el penúltim o el penúltim de totes les eleccions, jo crec que hi demostra que hi ha un decalatge polític entre l'estat espanyol i Catalunya. Aquí a Catalunya, tothom es vol emmerallar en la immensa majoria dels casos amb els països nòrdics, com a mínim. I els països nòrdics que no tenen moltes coses per millorar. Però nosaltres hem d'anar cap aquí. Nosaltres hem de ser, com a mínim, una Dinamarca del sud pel que fa a energies renovables. Hem de tenir un estat del benestar com el que té Suècia. Hem de tenir un model de mobilitat sostenible a base de vehicles elèctrics i d'hidrogen, per tant, que no contaminem, i de vehicles compartits com té Noruega. Hem de tenir un sistema educatiu com tenen a Finlàndia. I podríem continuar amb una llista de coses que des dels diferents departaments de la Generalitat s'estan analitzant, s'estan comparant per agafar els millors casos d'èxit que funcionen arreu del món. I no només a nivell europeu, sinó també a nivell del món. Perquè s'està mirant, per exemple, el tema de l'Hisenda, que ho hauríem de fer una mica de números, no? Doncs, pel tema de l'Hisenda, s'estan mirant models de països en els quals l'evasió fiscal
sigui, les empreses que hagi de pagar, o l'al·lusió, que és aquesta, la màgia comptable, no? Que te pagues una cosa, pagues una altra, i que generalment l'evasió com l'al·lusió fiscal, el 90% dels casos, no és allò el lampista, o el paleta, o aquell de... Això, mira, fent-ho jo, i no... I l'IVA ja està, no el deparem, i tots contents, que també n'hi ha i que també s'ha de combatre. Però és que la gran immensa majoria són d'aquestes grans empreses multinacionals. O sigui, aquestes empreses o aquests bancs que hem rescatat amb milers i milers de milions d'euros, que els oferim unes tarifes que després reconeixen amb vosaltres, que no tributen aquí, i que després els donem ajudes, i que continuem tenint milers i milers de milions d'euros de benefici. Clar, aquí no tenim l'oportunitat de canviar-ho. Com l'estat espanyol, tenim la concentració de poder, que gran part es veu al Senat o al Congrés, però que realment on està concentrat és el palco de l'Obernadeu. És el palco de l'Obernadeu. Doncs això s'ha de canviar. I no perquè nosaltres vulguem que això s'aclareixi a la llotja del Camp Nou. No. Perquè això s'ha de fer amb total transparència, amb total justícia i amb total correcció, perquè els diners públics són de tothom, des del primer a l'últim cèntim, s'ha de fer des del sistema públic, des del govern. O sigui, s'han d'acabar els senjuros. I per això és molt important dissenyar un nou model en el qual tinguem l'oportunitat de fer un país millor. O sigui, tenim tot el dret, però sobretot tenim el deure de fer-lo. I per això és molt important que munteu-vos el cas per una aliada, però aquests que encara us faltin, que dubten, parleu-hi, importantíssim, perquè no hem de perdre ni un sol vot, perquè ara va de veritat. L'1-9-N va ser un assaig, va ser molt important. Va ser una mobilització més, fins a una altra diada, però en aquest cas no vam haver de fer l'autocar. Per tant, ens vam estirar el xou aquí, deixem d'aparcar aquí, hem d'aparcar allà, ens vam venir a buscar, i arribem a casa, doncs, al cap de 10 hores, i lògicament, com a recordar el Josep, de comprar la samarreta. Aquí podreu anar amb samarreta, i si fa fresca, si voleu, sense samarreta, això és opcional. El podreu votar, però això és molt important que parlem amb la gent, que sumem més gent. Aquí no va faltar ningú, perquè aquest país que volem, com vol, diem millor, el diem per a tothom. Per a tothom. Independentment si hagi votat a favor o en contra. Que encara esperin que potser a Espanya ens oferirà el model federal. Parlin el català o no parlin el català. És que després és que han votat no vos, que no. També volen, sí, no? Se beneficiaran dels serveis que tindrem, per tant, realment és per tothom. És per a tothom, i la nostra espanyola ningú la perdrà, o sigui, fins i tot nosaltres no perdrem, perquè primer la Constitució espanyola ja et diu que no perdràs la nacionalitat. Jo, com que no tinc cap mena de problema, a tenir dos passaports, jo continuo tenint amb l'espanyol, i sense cap mena de problema, i encantat de la vida, perquè els espanyols no són els meus enemics. De fet, serem molt bons veïns, perquè podem tindre interessos comuns, com per exemple la política pesquera o la política agrícola, podem tindre interessos comuns que potser ens interessaran portar, anar de la mà amb els espanyols i ells també els interessaran a la mà nostra, no? Perquè segurament... I els votarem a l'Eurovisió també. Exacte, i farem com Andorra i ells ens votarem entre les altres. Sí, sí. Els que ho miren, eh? Els que ho miren, els que ho miren. Sí que donem a l'Eurovisió. Sí, clar. Penseu que aquest, ja sé que potser portem massa temps dient que ara el definitiu, que aquesta és l'autonomada, em recordo quan anem amb les termes explicades a les assemblees territorials de l'assemblea, que anem dient el 2012, aquesta és la definitiva, i tornem al 2013, aquesta és la definitiva. El 2014, que anem dient, cada any ens dieu el mateix. Bueno, doncs, aquesta, ara sí. Però és que no veiem on està de farina, no? Ara ja sabem on està, i no, ara ja realment, aquesta la propera ja arribem. Hem d'arribar plegats a farina, i hem d'arribar en tots. Tots, tots i totes. I per això és molt important que ens ajudeu. Nosaltres, bé, jo acabo i si de cas doncs, fem preguntes o debat i tots tres mirarem de respondre-vos a les dubtes que tinguem.